mares, pares, àvies, tiets, tietes, germans i germanes, amics, baltis tots! Mireu amb quina alegria, avui hem vingut a ballar el ball de gitanes de Valls, que segur que us agradarà. Ho he de veure com mouen les cames, i això d'aquest darrere. Ai, com diuen la Vanessa i la Clara, és que Déu-n'hi-do de la marinera. Deixeu-vos d'històries i som-hi a ballar. Hem anat ballant i només ens falta desitjar-los que passin una gran ball i festa i després un gran Sant Joan i un bon estiu a tothom!